Bé, doncs benvinguts i benvingudes a tots i a totes en una nova emissió del programa Gestió Empresarial que ho estem fent en col·laboració amb Acció, Agència de Competitivitat de l'Empresa. I ja sabeu que aquest programa és en rigorós directe, tots els primers dimecres de cada mes a la 1 del migdia. En aquests moments són la 1 en punt, em sembla. Si anem tots igual, teniu la mateixa hora. Sabeu que com que és un programa en directe amb els convidats o el convidat que tenim avui en aquest cas, podeu fer-li preguntes, plantejar suggeriments, inquietuds, en fi, el que vulgueu. Per això podeu enviar les vostres preguntes mitjançant l'entorn que teniu a sota de la pantalla i des de producció després me les aniran passant i les anirem contestant a mesura que arribin. Bé, doncs us presento avui el convidat. Tenim en Ramon Mí. Ell és el gerent de l'àrea d'iniciació a l'exportació o a la internacionalització d'Acció. Benvingut, Ramon, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, moltes gràcies per invitar-me. I bon any, perquè és el primer programa que fem amb vosaltres aquest any 2014. Tinc aquest privilegi. Molt bé, Ramon, mentre ens arriben les preguntes, ens podries explicar breument quins són els serveis o programes que oferiu des d'Acció per ajudar a les empreses a iniciar-se a l'exportació? Bé, en principi el principal programa que tenim a Acció per les empreses que volen iniciar és el programa d'iniciació a l'exportació. I també tenim, això cal recordar-ho, les 34 oficines que tenim a l'exterior, que evidentment també treballen perquè les empreses catalanes venguin els seus productes o serveis als països amb els quals estan implantades. Però del que diguéssim depèn de la meva responsabilitat. És veritat que fa anys que em dedico a ajudar a les empreses que volen fer els primers passos amb la internacionalització, siguin en venda de productes o siguin en venda de serveis. I en principi l'any 2012 va ser la primera vegada que la Generalitat va posar en pràctica una nova metodologia, diguem-ho així, per tal que aquest programa o aquest servei fos lliurat per nosaltres i també per altres entitats del món empresarial català, diguéssim, amb el mateix objectiu. En aquest cas les entitats eren les càmeres de comerç i AMEC, PIMEC, Foment i PIMEC. Llavors, en principi, amb aquestes entitats l'any 2012, insisteixo, vam arribar a captar unes 380 empreses que es volien iniciar l'exportació. Aquest programa acabarà al març d'aquest any, del 2014 precisament, i aquest any precisament esperem que aquest programa es pugui, tornar a repetir. Però què feu exactament? Com ajudeu aquestes empreses a iniciar-se amb l'exportació? Perquè deuen ser moltes qüestions, no? Correcte. En principi, el més important de tot, penso que el que intentem és que les empreses planifiquin mínimament la seva sortida a l'exterior. És cert que avui en dia les exportacions o la internacionalització està de moda, surt cada dues frases que es pronuncien avui en dia, sigui amb el món empresarial, amb el món polític, i el que sí és veritat és que vendre fora jo crec que és tan difícil o tan fàcil com vendre aquí. El que passa que a fora parlen raro, d'acord? I a més de parlar raro tenen algunes condicions d'entrades que haurem de complir si volem vendre els nostres productes o serveis amb els diferents països. Llavors, jo crec que una mínima planificació és necessària. Això vol dir que les empreses, hi ha moltes empreses que avui en dia es plantegen la internacionalització, però més que res perquè el mercat nacional no els està funcionant. D'acord? Llavors, jo sempre li diria a una empresa d'aquest tipus que s'ho pensi dues vegades, perquè la internacionalització no li solucionarà a curt termini els problemes que pugui tenir de vendes al mercat nacional. Li pot tocar la loteria,
evidentment, però a la loteria només li toca a molt poca gent, a la gran majoria no li toca. Llavors la idea és que la internacionalització s'ha de planificar mínimament, és a dir, has de veure quines capacitats tens tu, tant econòmiques com productives, per vendre fora, i llavors veure quins són els països amb els quals els teus productes o serveis podien tenir una millor recepció. I és amb aquest procés en què nosaltres ajudem a les empreses. Aleshores, jo estic en aquesta situació, per exemple, que tu comentes, i vaig a Acció a preguntar, com em poden ajudar? I quina és la resposta? La resposta és... Què feu per les empreses? És correcte. És a dir, nosaltres el que et farem és un petit diagnòstic de la teva situació, d'acord? És a dir, si veiem que realment la teva capacitat, anem a suposar que estiguis al 100% de capacitat actualment, doncs et diríem, no surtis perquè com podràs, diguéssim, produir més serveis si estàs al 100% o produir més productes si estàs al 100%. També analitzem d'alguna manera la teva capacitat financera, més que res perquè la internacionalització no surt gratis, normalment. Encara que és veritat que durant tota la història, diguéssim, dels ajuts que hem tingut, és veritat que ha hagut subvencions, etc. Les subvencions cada vegada són més minses, però que a part que hi hagi una subvenció, tu com a empresa has de tenir un mínim de recursos per dedicar-li, perquè la subvenció pot ser més gran o més petita, però ve després d'una despesa, després d'una inversió. I això vol dir que en principi has de tenir un mínim de liquidesa per tirar endavant. Llavors, una vegada fet aquest diagnosi, nosaltres el que fem és assignar-te, és a dir, muntar-te un departament d'exportació extern a l'empresa, però que treballarà dins de l'empresa. És a dir, està composat per especialistes externs, però que treballaran dins. I aquests experts són 3, normalment, que són un especialista en comerç internacional, és a dir, aquests especialistes tenen una experiència mínima de 10 anys treballant en un departament d'exportació, i són gent que està validada per nosaltres. Et posem també un jove tècnic, diguéssim, d'internacionalització. Això vol dir una persona que té una preparació teòrica mínima per entendre mínimament els conceptes que puguin sortir amb el dia a dia, però que no té experiència laboral, normalment, o no té molt poca, i que, depenent d'aquest assessor, d'aquest especialista que t'he dit abans, farà la feina diària. I a més d'aquestes 2 persones, també et posarem un especialista en el que és màrqueting digital, per motius obvis. Aquí estem en una televisió online, amb la promoció online dels productes o serveis és molt important a l'hora d'arribar a potencials clients de diferents països. Molt bé, Ramon, si et sembla, anem a passar un petit vídeo i així ens anirem centrant més en el tema. Ens poseu el vídeo, sisplau? Tu ja ho saps, l'exportació és el camí. Fins i tot en plena crisi, les exportacions catalanes van créixer més d'un 15% l'any passat. I tu? Hi eres? Quan la demanda interna s'estanca, el millor camí per créixer o fins i tot per sobreviure és anar a vendre fora. Tot això tu ja ho saps. Per això vols començar a vendre a l'exterior, però saps per on començar? Quan mires al món, potser creus que tot serà molt complicat i que la teva empresa és massa petita. Però sabies que de les 13.000 empreses exportadores catalanes, 8.000 són petites? La teva mida només és un factor, no un obstacle. A Acció et volem ajudar perquè comencis a exportar. Amb nosaltres descobriràs que ni tu ets massa petit ni tot és massa complicat. L'any passat, més de la meitat de les empreses que varen participar als nostres programes d'iniciació a l'exportació van augmentar els seus beneficis en més d'un 10%. Sí, en plena crisi. Junts aconseguirem les teves primeres vendes a l'exterior. El programa d'iniciació a l'exportació comença amb 50 hores d'un expert en comerç exterior que et respondrà a les preguntes clau. Quins productes meus són exportables? A quins països tinc oportunitats de negoci? A quin tipus de clients puc vendre? Quines eines tinc per aconseguir-ho? En segon lloc, un expert en màrqueting digital dedicarà 25 hores a ajudar-te a optimitzar el teu web per arribar als teus futurs clients internacionals. En tercer lloc, un tècnic en comerç internacional estarà amb tu durant 12 mesos, assegurant el desplegament real de les teves primeres exportacions. S'ocuparà de realitzar els teus estudis de mercat, d'assistir-te en la preparació de fires internacionals i farà el seguiment dels teus potencials clients a l'exterior.
El programa és una oportunitat útil i pràctica per augmentar la facturació de la teva empresa. Està subvencionat en un 60% i només et costarà 400 euros al mes. Ho hauràs amortitzat en molt poc temps, amb les teves primeres vendes a l'exterior. Ni ets massa petit ni estàs sol en aquest camí. El programa d'iniciació a l'exportació et dona el coneixement i et garanteix la posada en marxa de les exportacions de la teva empresa. Apunta't a vendre a l'exterior. Apunta't al programa d'iniciació a l'exportació. Bé, doncs ha estat curt, però molt concret. El que passa és que s'han formulat moltes preguntes que potser els nostres telespectadors i telespectadores estaran pensant també. Ramon, s'ha comentat, tu ja has dit abans que no és l'única solució, però potser a la crisi sí que és l'única oportunitat que tenen en aquests moments les empreses d'internacionalitzar-se, de sortir cap a l'exterior. No m'atreviria a dir tant. El que sí és veritat és que les empreses que s'estan creant avui en dia és veritat que ja tenen la internacionalització dins els seus plans de creixement. Això és així, no? Perquè més que res perquè segurament les empreses que es creen avui en dia tenen un mercat local tan petit, perquè són empreses potser molt especialitzades en alguna cosa molt concret, que per necessitat ja necessiten plantejar-se vendre a quants més països possible per tal de poder tenir un sostre de creixement el més alt possible també. Per tant, en aquest aspecte, les empreses noves penso que ja no hi ha cap problema, que problema vol dir que ja es plantegen la internacionalització des de l'inici, i les empreses que ja tenen més anys d'existència, si no s'ho han plantejat fins ara, penso que és un error, que pots fer-hi, no? Però penso que mai és tard per plantejar-s'ho, i com ha dit en aquest vídeo, la gran majoria d'empreses catalanes són petites i mitjanes, i la gran majoria d'empreses que exporten són petites i mitjanes, i dintre les petites i mitjanes petites. Per tant, en aquest aspecte el tamany, diguem-ho així, sí que és veritat que importa en el sentit de que si no tens un mínim de recursos no t'ho podràs plantejar, però sí que és veritat que no importa al nivell de que encara que siguis pocs treballadors, si tens aquest mínim d'inversió i creus i fas les coses correctament, t'ho pots plantejar sense cap problema. Molt bé, Ramon. A mi m'agradaria tenir directament de primera mà l'experiència d'alguna empresa que hagi iniciat aquest procés d'internacionalització. No hem pogut tenir un convidat presencialment, però intentarem contactar amb Josep Novelles, que és de l'empresa Novar Design i es dedica a les carrosseries de vehicles. Tu el coneixes, imagino, no? És correcte, és correcte. Josep, doncs intentem comunicar-nos, aviam si el localitzem, perquè ja sabeu que en els directes pot ser que el localitzem, que no, ja veurem aviam què succeeix. De moment sona el telèfon. No comunica. De moment no comunica, que això és important, Aviam si tenim la sort de localitzar-lo, ara són, mira, 1:15. Josep Novelles? Jo mateix. Hola, bon dia, soc Helena Fava, estic al programa Gestió Empresarial del Cercle de Dones de Negocis, del canal de televisió CMN TV CAT. Tenim amb nosaltres el Ramon Camí. Estem parlant de tot el programa d'iniciació a l'exportació i sabem que tu, la teva empresa, ha participat en aquest programa. Ens hagués agradat comptar amb tu aquí, presencialment no ha estat possible, però ens has contestat al telèfon, que això és fantàstic. Aleshores, ens pots explicar com ha anat aquesta experiència, una miqueta com vas començar, com va ara, el que tu vulguis, el que creguis interessant. Primer, bon dia a tothom. Bon dia. Aviam, la nostra experiència amb Acció 10 la veritat és que ha estat molt positiva, perquè nosaltres, com una empresa molt petita que som, diguem-ne que no teníem recursos suficients com per poder fer el que és la comercialització del nostre producte a nivell de fora de les nostres fronteres. Amb Acció 10, diguem-ne, se'ns va donar aquesta possibilitat, perquè el que és el mercat nacional, diguem-ne, s'havia estancat moltíssim. Llavors, amb l'ajuda tant de el que era la persona júnior que se'ns va incorporar un dia a la setmana, com de la persona de màrqueting, que és la que es van cuidar, diguem-ne, de comprovar el que és la pàgina web i adaptar-la una miqueta al que ella creia convenient. I, per altre cantó, també el que és l'experta, que venia un cop al mes, diguem-ne, a fer reunions i fer seguiment,
a nosaltres ens va ajudar a conèixer una miqueta o a poder-nos d'alguna manera obrir portes a el que és el mercat exterior. Inicialment va ser a Europa i ens van ajudar sobretot a el que és, diguem-ne, a poder tenir una base de dades del que seria empreses del nostre sector i a partir d'aquí inclús poder programar el que són agendes per poder anar a fer visites a empreses que prèviament havíem contactat i que va semblar que tenien interès, doncs a poder-les anar a visitar, diguem-ne, ja prèvia cita inicial. A partir d'aquí, diguem-ne, a més va donar la circumstància i la coincidència de que es van posar en contacte amb nosaltres una empresa xinesa que estava interessada en el nostre producte i gràcies també, diguem-ne, a la col·laboració d'Acció 10, perquè nosaltres no en teníem gens d'experiència en aquest sentit, doncs, diguem-ne, vam arribar fins al punt inclús de muntar una joint venture a Xina, cosa que per nosaltres hauria estat absolutament impossible i impensable, doncs fa qüestió de 2 anys, per dir alguna cosa, perquè veiem el que era en el mercat local i com que les coses més o menys havien funcionat, doncs anys enrere no teníem la inquietud, diguem-ne, de moure'ns, però degut a les dificultats del mercat nacional, doncs una de les qüestions que vam plantejar-nos va ser, diguem-ne, d'apropar-nos a Acció 10 i la veritat és que gràcies a ells sort n'hem tingut, gràcies a ells, diguem-ne, estem sobrevivint i gràcies a ells tenim moltes portes obertes que ens estan donant la possibilitat, diguem-ne, d'obrir-nos a nivell internacional, ja et dic, cosa que mai ens haguéssim imaginat. Josep, veu trigar gaire? És a dir, des que vas prendre la decisió, com has comentat, veu contactar amb Acció, fins avui ha passat molt de temps? És a dir, ha estat una inversió de temps, d'esforç que ha valgut la pena per al que comentes, però això quina duració més o menys comporta? Doncs mira, nosaltres el que és Acció 10 va estar amb nosaltres 1 any i això va acabar aquest setembre passat, per tant estem parlant de fa 1 any i 4-5 mesos. La veritat és que la resposta ha estat relativament ràpida, altra cosa és evidentment que s'ha de consolidar. O sigui, nosaltres el que ens ha ajudat moltíssim això és a fer els primers contactes, a obrir-nos a l'exterior, diguem-ne, i a perdre la por de, diguem-ne, de desplaçar-nos i viatjar i anar a fires internacionals i obrir-nos a nivell internacional, cosa que ja et dic que fa uns anys enrere no ens ho haguéssim imaginat de cap de les maneres. El fet de ser una petita empresa, com deies, fa que hi hagi més por a sortir cap a l'exterior? Bueno, més que més por és que inicialment no t'ho planteges, perquè no tens recursos, no saps com fer-ho. Jo diria que ha estat degut a la crisi, probablement que no veus sortida en el mercat nacional i et veus obligat a bellugar-te. Dins de les coses que nosaltres vam localitzar va ser el tema d'Acció 10 i a partir d'aquí, diguem-ne, vam tenir la sort de comptar amb gent, la veritat que molt professional i que van treballar molt i molt bé, i ha estat la gran oportunitat que hem tingut nosaltres. Més que por, ja et dic, és desconeixença, però sí que la crisi, diguem-ne, dins dels desavantatges que té, poder ser l'avantatge, entre cometes, de que ens ha obligat a bellugar-nos. Crec que nosaltres i moltes altres petites empreses que fins aleshores no ho havien fet de cap de les maneres. Potser la crisi en aquest moment és una oportunitat per obrir els ulls i veure que hi ha altres mercats fora. Jo entenc que sí, perquè jo diria que estàvem tots com molt acomodats. El que era el mercat nacional, el català en concret i l'espanyol també, doncs ens donava suficient com per poder sobreviure i per poder, diguem-ne, tirar endavant. A partir de la crisi i sobretot amb la dificultat, diguem-ne, financera de les petites empreses, doncs el mercat es va quedar pràcticament estancat, perquè estem parlant d'un producte nostre que són carrosseries per transport de bestiar, i evidentment, diguem-ne, la inversió és important, estem parlant de 65-70.000 euros, més una tractora que de seguida te'n vas a 150.000 euros. A partir que els bancs tanquen l'aixeta en els autònoms, sobretot, i a les petites empreses, diguem-ne que nosaltres pràcticament no tenim possibilitats de poder vendre en el mercat nacional. En canvi, a nivell internacional, diguem-ne que hi ha moltes més possibilitats i diguem-ne que el que fas és obrir-te al món en general, diguem-ne. Molt bé, Josep, doncs moltíssimes gràcies per la teva participació, encara que hagi estat així a distància. T'ho agraïm moltíssim. No sé si li vols preguntar alguna cosa al Ramon, que el tenim aquí, o el Ramon et vol dir quelcom.
Només felicitar-te l'any. Moltes gràcies, moltes gràcies. Jo l'únic que diria és que si fos possible, diguem-ne, que sobretot que mantinguin aquests possibles ajuts a través d'Acció 10, perquè les petites empreses familiars, gràcies a això, crec que poden tenir oportunitats que si no fos per aquests ajuts, diguem-ne, o aquestes poblacions seria impossible que es poguessin obrir a nivell internacional. Molt bé, Josep, doncs no pateixis que ara insistirem en aquest tema i intentarem aconseguir-ho. Gràcies per participar i esperem que vinguis un dia aquí en directe presencialment amb nosaltres. Jo també, m'agradaria molt, la veritat. D'acord, Josep, doncs gràcies i bon any també per vosaltres. Fins aviat. Gràcies a vosaltres i bon any. Adéu-siau, bon any. Adéu. Bé, doncs, ara després d'aquesta intervenció d'en Josep, que la veritat és que ha estat una explicació molt gràfica, Sí. I té molt mèrit aquesta empresa, a més, perquè amb lo petita que és anar a fer una empresa mixta a la Xina són paraules majors. Des de luego. Són paraules majors. Sí, la veritat és que ha impactat quan ha comentat. Correcte. Sí. Doncs, si us sembla, fem un descans, anem a publicitat i tornem de seguida i ja entrem amb les vostres preguntes. Fins aviat. Què deurà ser allò que em farà gran? Penses, deurà ser l'edat, els èxits, la joventut, la bellesa. Res més allunyat de la veritat. Només hi ha una cosa en aquest món que et farà gran. Ser fidel a tu mateix. A CaixaBank fa més de 100 anys que som fidels als nostres valors i això ens ha fet grans, perquè no som només un banc, som CaixaBank. Que s'ha fet en el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei públic. Él ocupa el puesto de delegado territorial de la ONCE en Cataluña desde hace poco tiempo, en sustitución de Teresa Palaí, que además... En canvi, per exemple, ens estan una mica els èxits de trànsit. Estem notant que la gent està una mica més estressada, que a vegades pel fet de canviar d'autopista de... Us trobeu el seleccionat per una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona... De demanar, quan hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya, que poden donar. Competentes, professionalment. Bé, doncs ja hem tornat, això passa de seguida. Ara comencem el torn de preguntes, aviam si us heu animat, si no encara sou a temps d'enviar-ho mitjançant a l'espai que surt a sota de la pantalla i les anirem contestant. Producció, tenim preguntes ja per contestar o...? Aviam, sí. Marta 38 diu: fa l'efecte que els programes estan orientats sobretot a productes i no a les empreses de serveis. No, de fet no és així perquè, de fet, amb el programa que parlàvem abans, amb el servei d'iniciació a l'exportació, quasi el 40% de les empreses que han fet el programa han passat pels serveis són de serveis. Per tant, jo diria que no. És a dir, inclús els especialistes que tenim, diguéssim, poden ser especialistes tant en empreses de productes com en empreses de serveis. El que sí és cert és que les empreses de serveis, quan es volen internacionalitzar, sempre han de tenir en vista el tema de la implantació. D'acord? És a dir, el servei, així com el producte es pot enviar per avió, per vaixell, per camió, el que sigui, per el que tu vulguis, el servei no és així. Llavors, el servei el que vol és proximitat amb el client. Llavors, o bé t'implantes o bé et busques un soci. Llavors, això vol dir que la internacionalització de les empreses de serveis és una mica diferent que la de les empreses de productes, però això no vol dir que ni es puguin internacionalitzar ni que hi hagin especialistes que les puguin ajudar, en absolut. El servei està orientat tant a empreses de productes com a empreses de serveis, per suposat. Hi ha alguns serveis més concrets que d'altres? No, de fet això va a modes, o per anys, perquè nosaltres a vegades aquesta pregunta, escolta'm, i quins són els sectors els que doneu més serveis? Depèn de l'any. Aquesta és la veritat, perquè són empreses tan petites a les que donem assessorament
que varien molt d'any a any. Però sí que és veritat que pel tema de la crisi amb el món de la construcció, etc., és veritat que els arquitectes, per exemple, o els serveis d'enginyeria, ens han demanat aquest any 2012-2013, ens ha demanat potser més assessorament que en èpoques anteriors. El Josep ho ha dit abans, no? Eren empreses que no necessitaven la internacionalització perquè aquí tenien feina de sobres i s'han trobat que la feina els hi ha baixat, moltes d'elles, quasi a zero. I llavors en aquest aspecte han hagut d'anar a fora a buscar diguéssim nous clients. Nosaltres dins del programa tenim, ja dic, diversos despatxos d'arquitectes que estan en aquest moment amb licitacions internacionals, presentant-se licitacions per guanyar projectes a Argèlia, a Brasil, a Perú, a Colòmbia. Fantàstic. És el que hi ha. Molt bé, continuem. Pere C. diu, hi ha serveis per la internacionalització inversa per trobar partners per la distribució o representació? És a dir, en aquest cas concret que diu el Pere no tenim el servei. El que sí tenim el servei de si un inversor, diguéssim, no espanyol, vol venir aquí a invertir, sí que li busquem, diguéssim, l'empresa amb la qual pot invertir o el negoci amb el qual pot invertir, però no promocionem la importació, diguem-ho així, vista com a tal, insisteixo, promovem la inversió externa, això per suposat, i de fet és una feina que es fa molt activament i cada vegada té més pes, però el que no fem és buscar per una empresa alemanya o de fora de la Unió Europea un representant o distribuïdor aquí a Catalunya. És a dir, en principi pensem que el que hem de fer és precisament el contrari, és a dir, fer que les empreses que estan aquí, ubicades, puguin fer el salt a l'exterior. Molt bé, continuem. Artesà ens diu, i els petits artesans podem exportar? Com ens ajuden a fer-ho? Jo, en aquest cas, diria el mateix, que jo un artesà el posaria amb el mateix sac que poso una microempresa, amb el sentit que, per suposat, té un producte, aquest producte, si és mínimament escalable, vull dir que, evidentment, el que no pot passar és que hi ajudem a internacionalitzar un artesà i que ens vingui una comanda que no puguem servir. M'explico? Si aquest artesà té la potència de producció suficient com per plantejar-se la internacionalització i té un mínim de recursos financers, econòmics i financers per fer-ho, no li veig el problema. Clar, però són dos aspectes que molt importants. Són molt importants i per això ho dic, perquè de fet és veritat que tothom s'ho pot plantejar, però si no té aquesta premissa, pensa que nosaltres una de les preguntes que fem amb un empresari que vulgui internacionalitzar-se, el primer que fem és dir-li i per què tenen de comprar tu i no amb un altre? Però aquesta pregunta també se li podria fer si vol vendre al mercat nacional, no? Això vol dir que d'alguna manera l'empresari que es vol internacionalitzar ha de tenir alguna cosa diferent a la resta del seu sector. Si és el mateix producte, és el mateix producte. Si és la forma de fer-lo, és la forma de fer-lo. Si és la forma d'embalar-lo, és la forma d'embalar-lo. Si és la forma de vendre'l, la forma de vendre'l. Però ha de tenir alguna diferenciació. Si no és molt difícil sortir, perquè realment a fora ja està tot inventat. I a més, que segurament el producte o servei que tu vols vendre, l'empresa potencial client ja l'està adquirint en un altre lloc, localment o en un altre país. És a dir, d'alguna manera la pregunta que s'hauria de fer tothom és per què m'han de comprar a mi i no amb un altre? M'explico? Amb què em diferencio? I això, si tens clara la resposta, és molt més fàcil després plantejar-se el sortir. Molt bé, Ramon, continuem. La Marina S. diu, quins productes tenen millor acollida en els mercats exteriors i quins són els millors mercats exteriors? Bé, la primera pregunta no té resposta. No té resposta en el sentit que jo diria que qualsevol producte o servei d'alguna manera és internacionalitzable, no li veig cap tipus de problema. Quant als països, aquí sí que podríem dir que depèn del producte o servei, però per les estadístiques ens diuen que la Unió Europea avui en dia encara, amb un 62% de les nostres exportacions, encara són els països que són més receptors de productes i serveis catalans.
Evidentment els països propers més que uns altres, França, Alemanya, Anglaterra, Itàlia. També és veritat que hi ha Marroc, últimament, que s'ha incorporat amb aquesta classificació, però la lògica diu que han de començar a mirar pels mercats propers i després plantejar-nos anar més lluny, perquè inclús els mercats propers també, si ens ho plantegem atacar-los, diguéssim, la inversió també és molt més petita, en viatges, els hàbits també són molt similars, els horaris, és una mica més fàcil. L'idioma és una limitació? Sí, per suposat. De fet, és una limitació, però és cert, l'idioma és una limitació. El que passa que, bé, avui en dia no hauríem de tenir aquest problema. És a dir, el que sí és veritat és que se suposa que la gran majoria de persones que volen internacionalitzar, se suposa, només, parlen l'anglès. Això és veritat, però l'ideal seria que parléssim l'idioma del client que volem anar a visitar, i això és impossible a tot arreu del món. Llavors, d'alguna manera, jo crec que en francès i anglès ja podem anar a bastants països, però sí que és veritat que és una assignatura pendent en aquest aspecte, en alguns casos que hem vist amb les empreses que els hem donat servei. Jo diria que això s'hauria de ser quasi obligatori avui en dia a aprendre 2 idiomes, i l'anglès i el francès penso que actualment serien els més importants. Bé, doncs continuem. En Joan C. diu: per què no em compren vostès el meu producte fet a Catalunya i per una empresa catalana? No hauria de fer això l'administració per recolzar les empreses catalanes i dinamitzar l'economia? Bé, aquesta pregunta surt una miqueta del meu àmbit, perquè no és d'internacionalització, i penso que la Generalitat en aquest aspecte està fent un esforç per canviar, diguéssim, els antecedents que tenim fins al dia d'avui, i estic totalment d'acord amb aquest empresari, amb en Joan, no? Joan. Correcte, amb el sentit que té tot el sentit del món que amb un mínim de condicions, per suposat, de qualitat, de preu, del que sigui necessari per comprar un producte o un servei determinat, s'hauria de donar prioritat a les empreses catalanes, i té tot el sentit del món. De fet, en alguns països que nosaltres volem vendre els nostres productes ens trobem precisament amb aquesta dificultat, que de fet l'administració X dona prioritat i, cuidado, amb les mateixes condicions, per suposat. Això no vol dir que donin prioritat a les seves empreses si el servei que s'ofereix o el producte que s'ofereix no compleix les condicions que s'han pactat a l'inici. Però sí que és veritat que penso que amb igualtat de condicions hauria de ser així. Molt bé, Ramon, continuem. Aviam, Josep Maria diu: amb una botiga online ja és suficient per arribar a nous mercats? No li sembla? No li sembla que això n'hi ha prou? És veritat que aquest nou canal de venda cada dia té més pes, això és veritat, però, i no tinc, sí, per suposat, la resposta és sí, però també és veritat que per vendre online has de tenir una mínima estratègia, d'acord? Has de tenir una estratègia, perquè si no, és a dir, a on vols vendre? També has de decidir on vols vendre, perquè diguéssim, la teva web arribarà amb més facilitat o menys a certs països, depenent com la muntis i quines estratègies apliquis per arribar a aquests països que has decidit. Llavors, aquest aspecte necessita igualment d'una planificació i també necessita d'una inversió, perquè les webs no són gratis i també el posicionament costa diners, d'acord? Pocs, molts, aquí no m'hi posaré, però sí que és veritat que fa falta una mínima inversió. Per tant, estem amb les mateixes condicions que he dit abans, d'acord? El que sí és veritat és que a nivell de pimes, almenys les que han entrat amb el programa d'iniciació i amb les que nosaltres hem donat servei, la venda online és una venda complementària, diguéssim, a la venda offline. D'acord? És a dir, s'apliquen les dues estratègies combinades i, evidentment, d'una manera planificada i que es pot fer perfectament. És a dir, una empresa que només sigui online no podria accedir? Sí, poden accedir igualment, però dic que les empreses a les quals hem donat servei, són combinats. Les que han aplicat la venda online també
han aplicat una estratègia de venda offline. És a dir, tenen les dues. Més que res perquè la venda online és molt recent per moltes d'elles i encara no té un volum suficient com per donar-los recursos per viure-hi, viure d'això. Llavors en aquest aspecte es poden combinar les dues. Molt bé. Sí. La Sandra F. diu: vull fabricar un producte i exportar-ho. M'ajudaran si haig de constituir l'empresa i iniciar el projecte sense cap experiència prèvia i com? Bé, aquí jo crec que, com va dir la meva directora amb el programa que va venir, aquí ja estaríem parlant d'emprenedoria, d'acord? I aquí sí que és veritat, el Catalunya Emprèn és un programa que està en pràctica, està funcionant, i el que li diríem a aquesta persona que vagi amb aquesta, diguéssim, els responsables d'aquest programa i els pregunti com el podrien ajudar. De fet, nosaltres és cert que només donem assessorament a empreses constituïdes. Això és cert. I amb un mínim de... o no? No, en principi empresa constituïda i prou, d'acord? Però clar, en un projecte com aquest fa falta, abans de fer un pla de creixement internacional, quasi fa falta el pla del model de negoci, no? És a dir, que escrigui un model de negoci i una vegada escrit el model de negoci, dins el model de negoci s'hi pot incorporar la internacionalització com una fita a assolir. Però, ja dic, en aquest cas concret, si l'empresa no està constituïda, nosaltres no li podríem donar servei. En tot cas, esperem en un proper programa, que em sembla que el tenim previst per fer en detall aquesta qüestió. Continuem, aviam si... Sí, empresari diu, tots els productes i tots els serveis es poden exportar? Em sembla que és una mica ja... Sí, teòricament parlant, la resposta que li he de donar a aquest empresari és sí, d'acord? Mentre hi hagi uns mínims recursos i que realment el nostre producte o servei estigui mínimament diferenciat del que fa la competència, es pot fer sense cap tipus de problema. Fantàstic. Continuem, no sé si hi ha més. Sí, n'hi ha més, aviam. L'Anna diu, les petites empreses no tenim cap possibilitat d'exportar, oi? Jo crec que és una preocupació generalitzada de les micro i petites empreses, no? El tema d'exportació sembla que sigui, el que deia el Josep abans, no? Bueno, de fet, el Josep ho ha explicat perfectament. Ell no s'ho havia plantejat mai. Per què? Perquè deia, carai, si el mercat nacional ja em funciona, per què m'he de complicar la vida jo ara anar buscant a fora? Però jo diria que és una qüestió de sentit comú, perquè quan un té, és a dir, acumulat el risc, quan un només ven a un mercat, sap que té el 100% del risc posat en un mercat. Si aquell mercat funciona, no hi ha cap tipus de problema. Però si aquell mercat no funciona, què passa? Si evidentment les teves vendes les tens dividides en 4, 5, 6 països, que seria el desitjable, diguem-ho així, home, també et poden caure els 6, evidentment, però és més complicat. Llavors, en aquest aspecte, això és el que intentem transmetre a tots els empresaris, que realment que ho intentin com a mínim. Clar, és que sembla que hi ha inquietuds, però... És a dir, el tema dels recursos sé que preocupa moltíssim, evidentment, i no dic que sigui una tonteria, perquè ja he dit que és una de les premisses, però tampoc cal, no estic parlant que que necessitem, no sé, 500.000 euros per sortir, d'acord? Potser posant 10.000 euros ja podem començar a fer els primers pinitos, diguem-ho així, i, home, clar, si no tens ni 10.000 euros, llavors potser, és el que he dit abans, parlem-ne i pensa-t'ho 2 vegades. Però si realment tens 10.000 euros per invertir, home, no és ninguna meravella, no podem fer coses meravelloses i espectaculars, però segurament estem parlant dels primers passos i aquests passos es poden començar a fer. Perquè, de fet, l'única cosa que hem d'intentar és fer agendes amb clients de fora, que això és relativament fàcil, no és fàcil, però és relativament fàcil, i una vegada has visitat amb aquest potencial client, tens clar si realment tens possibilitats de vendre-li el teu servei o el teu producte. Per tant, hem d'intentar fer aquest pas i una vegada l'empresari, és a dir, hi ha una gran diferència entre l'empresari abans de fer la primera visita i l'empresari una vegada fet la primera visita amb potencials clients a fora. Abans de fer la primera visita és incrèdul totalment perquè dius que no em rebran, pensaran que sóc massa petit, etc. I una vegada feta la visita veu que els empresaris de fora són molt similars als d'aquí i que si veuen una petita possibilitat de col·laboració doncs l'agafen, així de senzill. El que passa que
aquest pas s'ha de fer. Molt bé. Continuem, tenim més preguntes o... Sí. Empresària 21. Necessito algun permís especial per exportar? Bona pregunta. No, en principi l'única cosa que s'ha de tenir en compte és que a cada país amb el que vulguis exportar els teus productes o serveis hauràs de complir amb una sèrie de premisses. És veritat, per exemple, a la Unió Europea, a la Unió Europea no hi ha aranzels, no hi ha impostos per importar productes d'altres països de la Unió Europea, això és cert. I això vol dir que en principi és un mercat lliure i sense cap barrera. Mentida. Per què? Perquè a cada país, depenent del sector, tenen les seves barreres que nosaltres diem barreres tècniques, que evidentment no tenen res a veure amb l'aranzel, però és un cost. Per exemple, si vols exportar mobles a un cert país de la Unió Europea, has de tenir un certificat que els teus mobles tenen un tractament per no agafar certes malalties, diguem-ho així. En un altre et demanaran que les fustes no vinguin de certs països, per exemple. Així podríem continuar. Això són barreres tècniques que els diferents països de la Unió Europea es posen per tal d'afavorir a les empreses locals. El que passa és que això és tan fàcil, diguem-ho així, com complir-les i punt. Clar, però això qui coneix, clar, per això us necessiten. Correcte. Aviam, continuem. La Sònia, aviam com anem de temps, i 40, entraran un parell, una o dues preguntes més. Tenim moltes, producció? Sí? Farem un parell de preguntes més i en tot cas ja finalitzarem i si veiem que ja farem un altre programa, no us preocupeu. Aviam, la Sònia diu, jo vull vendre aquí a Catalunya, no ens poden ajudar així? Per què tot i tothom ha d'anar fora de Catalunya? Bona pregunta, Sí, i tant. No, jo diria que no tothom ha d'anar fora de Catalunya, evidentment el mercat català ha de ser el principal per les empreses catalanes, el mercat espanyol hauria de ser el segon principal i la resta haurien de ser a partir del tercer, etc. El que he dit abans és una miqueta, ve a contestar aquesta pregunta de la diversificació del risc, tenir els ous en diferents cistelles. Si ho tens així, la teva empresa és més sòlida. Només és per això, no és perquè ara hi hagi la moda de sortir fora i tothom obligatòriament hagi de sortir. Si una empresa respon a la pregunta que he dit abans, per què m'han de comprar a mi i no a un altre, aquesta pregunta li pot servir tant per la internacionalització com pel mercat, diguéssim, interior. Per tant, no hi ha cap tipus de problema. I a més hi ha un servei nostre que és l'Startup Catalonia, que d'alguna manera, si l'empresa compleix les condicions que demana aquest servei, la poden orientar, diguéssim, a fer el pla de negoci, la poden ajudar a créixer. De fet, vam tenir aquí persones que ens van explicar el programa i qui vulgui veure el programa ja sabeu que podeu accedir al canal i recuperar aquell programa i veure'l perquè hi ha unes explicacions també. Jo us recomanaria, i sobretot aquesta persona, a la Sònia, perquè d'alguna manera allí li poden donar respostes a el que està dient. És cert que li preguntaran, escolta'm, et vols internacionalitzar? Anem a fer un pla d'internacionalització i intentaran ajudar-la, però no és el prioritari amb les empreses d'aquest servei. Per tant, en aquest aspecte, no és obligatori anar fora, segur que no. Ara, jo ho recomano. Molt bé. Doncs entrem l'última pregunta ja i amb això ja acabarem, si et sembla. Vosaltres maneu. I un altre dia tornes, ens expliques més coses. Empresària 21, quins criteris ha de tenir en compte per seleccionar el mercat? El mercat? Meta, objectiu, no? Bé, en principi, anem a veure, dependrà de l'empresa. Ja he dit abans que jo, si fos una empresa que es vol iniciar l'exportació, el primer que faria és investigar els mercats més propers, incloent Marroc. Més que res perquè amb els mercats propers els hàbits de consum són més similars, les despeses de viatges, etc., són també més petites, i d'alguna manera en aquest aspecte és més fàcil, entre cometes, vendre els mercats propers que no anar-me'n el que ha fet abans el Josep, anar-se'n a Xina, que en aquest cas ha sortit bé, o està sortint bé, però és una excepció a la regla. En aquest aspecte li diria que, primer, propers, i segona, diguéssim que
sigui fàcil accedir a llistats de potencials clients. D'acord? Una vegada tinguem llistats de potencials clients, hem de contactar-los pel telèfon. Això vol dir que en principi hauríem de parlar a l'idioma del client objectiu. És per això que a vegades algunes empreses escolleixen Amèrica Llatina com a mercat objectiu perquè no parlen cap idioma i llavors allà no hi ha... Encara que és veritat que el castellà d'allà no és el mateix que aquí en aquest aspecte, però sí que és veritat que a vegades per raons idiomàtiques hi ha gent que se'n va a Amèrica Llatina a intentar vendre, però jo torno a insistir, avui en dia existeixen moltes tecnologies que permeten fer traducció inclús la mateixa conversa telefònica, no sé, jo penso que en aquest aspecte jo intentaria començar pels mercats propers, però torno a insistir, el tema de la proximitat, el tema de l'idioma és important i sobretot que s'ha de mirar que hi hagi consum de lo nostre, perquè per una empresa petita anar a un mercat nou i crear la necessitat, diguéssim, no és el més recomanable. És a dir, això està reservat, això sí que està reservat potser per les empreses amb molt més potencial. Molt bé, Ramon, no sé si vols afegir alguna cosa en concret més o fer alguna recomanació. Bé, l'única cosa que voldria dir, repetint una mica del que hem dit, és que no els hi faci por, per petits que siguin, el sortir fora. Penso que si van ben acompanyats es pot assolir èxits amb certa facilitat. Nosaltres juguem amb un avantatge i és que a l'assessorar amb empreses que no han exportat mai, per petit que sigui l'èxit, és important. És a dir, no estem buscant un increment del 50% de les exportacions quan ja estàs exportant moltíssim. No, estàs buscant les primeres exportacions. Per tant, en aquest aspecte és relativament fàcil tenir els primers resultats. Una altra cosa és mantenir-los, com ha dit el Josep, i consolidar-los. Però en principi jo el que voldria és que la gent perdés la por, perquè avui en dia, home, si aquesta conversa la tinguéssim 25 anys enrere, diria, és que clar, som molt novatos, no en sabem, etc. Però avui en dia hi ha molta experiència acumulada aquí a Catalunya, hi ha molta gent que treballa amb nosaltres i nosaltres mateixos que ja tenim aquesta experiència i llavors en aquest aspecte penso que aquesta experiència les empreses l'han d'aprofitar i l'experiència l'única cosa que ajuda és fer-ho més ràpid i amb menys costos, que al final és el que interessa. I tant. Però jo animaria a tothom que se li passi pel cap que ho intenti. Almenys que s'apropi a acció i que pregunti i que aleshores prengui la decisió. Aquesta és la veritat. Molt bé, Ramon, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, esperem que tornis aviat a explicar-nos més coses. Com vulgueu. I a tots vosaltres, a totes vosaltres també, gràcies per continuar ahir. I us recomanem que el proper mes, que és el primer dimecres de mes, crec que caurà el 5 de febrer, ens tornem a veure a les 13 hores aquí a Gestió Empresarial amb Acció i ens explicaran més programes i altres serveis o qüestions que us puguin ser útils en el vostre hàbit empresarial professional. Doncs gràcies i fins aviat. Una abraçada. amb comerç internacional, és a dir, aquests especialistes tenen una experiència mínima de 10 anys treballant en un departament d'exportació, i són gent que està validada per nosaltres. Et posem també un jove tècnic, diguéssim, d'internacionalització. Això vol dir una persona que té una preparació teòrica mínima per entendre mínimament els conceptes que puguin sortir amb el dia a dia, però que no té experiència laboral, normalment, o no té molt poca, i que, depenent d'aquest assessor, d'aquest especialista que t'he dit abans, farà la feina diària. I a més d'aquestes dues persones, també et posarem un especialista en el que és màrqueting digital.
per motius obvis. Aquí estem en una televisió online, no? Pues amb la promoció online dels productes o serveis és molt important a l'hora d'arribar a potencials clients de diferents països. Molt bé, Ramon, si et sembla, anem a passar un petit vídeo i així ens anirem centrant més en el tema. Ens poseu el vídeo, sisplau? Tu ja ho saps, l'exportació és el camí. Fins i tot en plena crisi, les exportacions catalanes van créixer més d'un 15% l'any passat. I tu? Hi eres? Quan la demanda interna s'estanca, el millor camí per créixer o fins i tot per sobreviure és anar a vendre fora. Tot això tu ja ho saps. Per això vols començar a vendre a l'exterior, però saps per on començar? Quan mires al món, potser creus que tot serà molt complicat i que la teva empresa és massa petita. Però sabies que de les 13.000 empreses exportadores catalanes, 8.000 són petites? La teva mida només és un factor, no un obstacle. A Acció et vol... Privilegi. Molt bé, Ramon. Mentre ens arriben les preguntes, ens podries explicar breument quins són els serveis o programes que oferiu des d'Acció per ajudar a les empreses a iniciar-se a l'exportació? Bé, en principi el principal programa que tenim a Acció per les empreses que volen iniciar és el programa d'iniciació a l'exportació. I també tenim, això cal recordar-ho, les 34 oficines que tenim a l'exterior, que evidentment també treballen perquè les empreses catalanes venguin els seus productes o serveis als països en els quals estan implantades. Però del que diguéssim depèn de la meva responsabilitat, és veritat que fa anys que em dedico a ajudar a les empreses que volen fer els primers passos amb la internacionalització, siguin en venda de productes o siguin en venda de serveis. I en principi l'any 2012 va ser la primera vegada que la Generalitat va posar en pràctica una nova metodologia, diguem-ho així, per tal que aquest programa o aquest servei fos lliurat per nosaltres i també per altres entitats del món empresarial català, diguéssim, amb el mateix objectiu. En aquest cas les entitats eren les càmeres de comerç i AMEC, PIMEC, Foment i PIMEC. Llavors, en principi, amb aquestes entitats l'any 2012, insisteixo, vam arribar a captar unes 380 empreses que es volien iniciar l'exportació. Aquest programa acabarà al març d'aquest any, del 2014 precisament, i aquest any precisament esperem que aquest programa es pugui, tornar a repetir. Però què feu exactament? Com ajudeu aquestes empreses a iniciar-se amb l'exportació? Perquè deuen ser moltes qüestions, no? Correcte. En principi, el més important de tot, penso que el que intentem és que les empreses planifiquin mínimament la seva sortida a l'exterior. És cert que avui en dia les exportacions o la internacionalització està de moda, sobre cada dues frases que es pronuncien avui en dia, sigui amb el món empresarial, amb el món polític, i el que sí és veritat és que vendre fora jo crec que és tan difícil o tan fàcil com vendre aquí. El que passa que a fora parlen raro, d'acord? I a més de parlar raro tenen algunes condicions d'entrades, diguéssim, que haurem de complir si volem vendre els nostres productes o serveis amb els diferents països. Llavors, jo crec que una mínima planificació és necessària. Això vol dir que les empreses, hi ha moltes empreses que avui en dia es plantegen la internacionalització, però més que res perquè el mercat nacional no els està funcionant. D'acord? Llavors, jo sempre li diria a una empresa d'aquest tipus que s'ho pensi dues vegades, perquè la internacionalització no li solucionarà a curt termini els problemes que pugui tenir de vendes al mercat nacional. Li pot tocar la loteria, evidentment, però a la loteria només li toca a molt poca gent, a la gran majoria no li toca. Llavors la idea és que la internacionalització s'ha de planificar mínimament, és a dir, has de veure quines capacitats tens tu, tant econòmiques com productives, per vendre fora, i llavors veure quins són els països amb els quals els teus productes o serveis podien tenir una millor recepció. I és amb aquest procés en què nosaltres ajudem a les empreses. Aleshores, jo estic en aquesta situació, per exemple, que tu comentes, i vaig a Acció a preguntar, com em poden ajudar? I quina és la resposta? La resposta és... Què feu per les empreses? És correcte. És a dir, nosaltres el que et farem és un petit diagnòstic de la teva situació, d'acord? És a dir, si veiem que realment
la teva capacitat, anem a suposar que estiguis al 100% de capacitat actualment, doncs et diríem, no surtis perquè com podràs, diguéssim, produir més serveis si estàs al 100% o produir més productes si estàs al 100%. També analitzem d'alguna manera la teva capacitat financera, més que res perquè la internacionalització no surt gratis, normalment. Encara que és veritat que durant tota la història, diguéssim, dels ajuts que hem tingut, és veritat que ha hagut subvencions, etc. Les subvencions cada vegada són més minses, però que a part que hi hagi una subvenció, tu com a empresa has de tenir un mínim de recursos per dedicar-li, perquè la subvenció pot ser més gran o més petita, però ve després d'una despesa, després d'una inversió. I això vol dir que en principi has de tenir un mínim de liquidesa per tirar endavant. Llavors, una vegada fet aquest diagnosi, nosaltres el que fem és assignar-te, és a dir, muntar-te un departament d'exportació extern a l'empresa, però que treballarà dins de l'empresa. És a dir, està composat per especialistes externs, però que treballaran dins. I aquests experts són 3, normalment, que són un especialista... Bé, doncs benvinguts i benvingudes a tots i a totes en una nova emissió del programa Gestió Empresarial que ho estem fent en col·laboració amb Acció, Agència de Competitivitat de l'Empresa. I ja sabeu que aquest programa és en rigorós directe, tots els primers dimecres de cada mes a la 1 del migdia. En aquests moments són la 1 en punt, em sembla. Si anem tots igual, teniu la mateixa hora. Sabeu que com que és un programa en directe amb els convidats o el convidat que tenim avui en aquest cas, podeu fer-li preguntes, plantejar suggeriments, inquietuds, en fi, el que vulgueu. Per això podeu enviar les vostres preguntes mitjançant l'entorn que teniu a sota de la pantalla i des de producció després me les aniran passant i les anirem contestant a mesura que arribin. Bé, doncs us presento avui el convidat, tenim en Ramon Mí. Ell és el gerent de l'àrea d'iniciació a l'exportació o a la internacionalització d'Acció. Benvingut, Ramon, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, moltes gràcies per invitar-me. I bon any, perquè és el primer programa que fem amb vosaltres aquest any 2014. Tinc aquest